Però què és això? Una cullerolada popular. Oh, gràcies, Carla! Molt bé! M'he quedat en blanc. Andreu, prou, ja para la música, para! Que fa molt... Vale, gràcies. Avui gravem el primer capítol d'aquesta nova sèrie que es diu Jet Lag, que està protagonitzada per la companyia Tea Teatre. Són 5 dones, treballant 5 dones per mi és algo espectacular. Les proves de vestuari, per exemple, és com anar de compres amb 5 nòvies alhora i cadascuna amb els seus gustos, amb les seves històries i són molt divertides i treballar amb elles realment és fantàstic. Igual excessivament enganxades, estàveu massa pegades unes a les altres. Tu podries avançar una miqueta més, si has esperat aquí, doncs sí que hi ve... Els meus vestits! Han destrossat els meus vestits! Ves tu. Ai, perdó! Aquí fem molts esmorzars. Moltes seqüències hem fet aquí. Esmorzars. Aquest és el marit de la ex, no? Mort. Bueno, mort, però mort. Que és, bueno, és un El company Rafel, nostre, en Rafel, ja és conegut a la sèrie. El sofà en el que passem tantes i tantíssimes hores, perquè dona molt joc de tot, no? El sofà sempre dona molt joc. Però la veu passa perquè era molt xulo. Quan vam pensar la escenografia, una cosa que ens agradava molt era que a la lavabo les dones anem totes alhora, no? I que una estigués fent pipí, l'altra dutxant-se, l'altra rentant-se les dents, pentinant-se, o sigui, fent moltes coses aquí. I això permetia, veus? Aquí tenim aquest muret, aquella mica de privacitat que pots estar parlant tranquil·lament. Aquest mur permet això, que et puguis figura estar aquí fent pipí i no se't vegi, no? Anem allà amb provadors i tu em proves en un moment. Bueno, què tenim, aquest? Aquest? Que mona t'han deixat, Tu també estan en ello, Sí, ja veuràs el gal. Desesperis que aconseguiran. Sí, que cada setmana em quedo parada el que aconsegueixen. Després de 3 dies d'assaig, l'episodi setmanal ja està a punt i, com sempre, es grava en directe en públic al plató. És la característica principal d'aquest tipus de sèries, la sitcom, que la representació es fa davant d'espectadors i que els riures que se senten de fons són reals. Sempre hem creat molta complicitat amb el públic, no? I, clar, de cop i volta tancar-te en un plató i estar amb 4 càmeres i començar a fer acudits i que ningú rigui, això et crea molt. En canvi, si el públic t'apoya, no? Saps que has de fer una pausa perquè el públic riu i comentaris que fan, saps que hi ha una comunicació i un contacte directe amb ells, no? No és d'una manera activa feminista, no? Ho és perquè són dones, però no perquè vulguin ser-ho, de feministes, no es busquen. Tot i que els homes ens deixen bastant malament de tant en tant. No? Hi ha d'haver-hi algú que rep i algú que dona, d'alguna manera, no? I en aquest cas, els tios aquí rebem més que donem, en general. Espera! Us acompanyo, nenes! Ei, fins ara, Andreu! Adéu! Te tienen tan a su merced como hojas muertas. Com que aquest públic s'està unes 3 hores al plató, que és el que sol durar la gravació d'un capítol de 20 minuts, tot l'equip fa el possible per entretenir les esperes.
Aquí tenim unes senyores que venen des del principi a veure la sèrie Jet Lag, les gravacions, i d'això fa 3 anys. Són aquestes meravelloses 3 senyores. I tant, cada setmana, oi, noies? Som perdent cap. Mentre uns graven, els altres actors es preparen per a la seqüència següent. Tanca els ulls, Vinga. No, res, no ha passat res, que l'Andreu ha portat un líquid inflamable i... No, infal·lible. Abans d'entrar al plató es fa l'última repassada. Vinga, humo. Vale, preparats? I... Acció! Hola, ja som aquí! Encara no se sap si hi haurà una nova temporada de Jet Lag ni quin serà el pròxim espectacle de l'Ester de Teatre, però d'idees i de ganes no els en falten.